I com cada setmana volem mirar cap al món econòmic amb la nostra companya Neus Bartola. Bona nit, Neus. Bona nit, Anna. Demà mateix comença l'Expo Reus, una de les fires més consolidades al territori. Així és, i és que l'Expo Reus ja s'ha convertit en la mare de les fires, i és que enguany celebra ni més ni menys que 49 anys, gairebé mig segle sent un gran aparador comercial, i enguany ho tornarà a ser. Sobretot, i com ja és habitual per al sector de l'automòbil, de fet, l'automoció ocupa més de la meitat dels 20.000 metres quadrats de superfície de què disposa la fira, un sector sobre el qual també hem de destacar que ha tancat aquest mes de setembre en positiu després de 12 mesos de fer-ho en negatiu. Unes xifres que, per tant, i segons el vicepresident de la Cambra de Comerç de Reus, Jaume Batista, fan preveure uns molt bons resultats durant aquesta Expo Reus. Segons les dades de Faconauto, que és la patronal de concessionaris, les matriculacions han augmentat aquest mes de setembre, han tancat en positiu després de 12 mesos seguits de caiguda. Les expectatives del sector són recuperar les ventes en aquest quart trimestre de l'any, perquè s'està fent un esforç promocional molt important entre els concessionaris i perquè hi ha una bossa important de vehicles de quilòmetre zero que incentivaran la compra, estem segurs que incentivaran la compra de vehicles per part dels usuaris. L'automoció, però, no és l'únic sector que s'exposa a l'Expo Reus. Doncs no, perquè de fet l'Expo Reus ja se l'ha arribat a considerar com la Fira Catalana del Consumidor. I és que trobem, com dèiem, des d'automòbils a mobles per la llar, aparells tecnològics o bé expositors relacionats amb l'àmbit de la salut, com veiem en aquest mapa de l'Expo Reus 2019, que se'ns mostra una miqueta com s'estructurarà la fira. De fet, com veiem, les zones que ocupen més espai continuen sent l'automoció, com dèiem, la restauració i les zones infantils. I és que de la meitat del públic que visita l'Expo Reus és de caire familiar. En definitiva, però, i tal com ens comenta la regidora d'Economia de l'Ajuntament de Reus, la Teresa Pallarés, tot aquest volum d'expositors que ara veiem en aquest mapa suposen un impacte econòmic per a la ciutat de Reus de més de 12 milions d'euros. L'impacte econòmic que arriba a tenir sobre Reus, evidentment, els expositors i l'entorn de tot el que produïm durant aquests dies, estem parlant de més de 12 milions d'euros. Per tant, té un sentit econòmic, un sentit d'impacte que, més enllà de la promoció de ciutat, que també ens posiciona com un centre important, com un aparador important, doncs estem posant de relleu activitats diferents. I cada vegada més l'Expo Reus s'està convertint en un punt de trobada, en un punt de networking. Doncs sí, de fet, la regidora Teresa Pallarés destaca i molt aquest punt. I és que per als expositors i professionals que visiten l'Expo Reus, aquesta fira ja s'ha convertit en un molt bon lloc de trobada per a fer nous negocis i nous vincles, no només amb empreses del mateix sector, sinó d'altres i de ben diversos. Expo Reus és un espai, és un aparador bàsicament comercial, però també cada vegada més un espai de promoció, també de networking i de trobada de sectors diferents. Per tant, és important una fira que s'ha mantingut gairebé més de 80 anys. L'any que ve celebrem la 50a edició, per tant, ha hagut de fer molts canvis i adaptar-se molt a aquest entorn perquè realment la gent vegi la necessitat de que es pugui produir any rere any, no? Doncs Neus, una vegada més, gràcies per provar-nos aquesta mirada al món econòmic. Ens veiem la setmana que ve. Exacte, ens veiem dimecres, com sempre. Que vagi bé, bona nit. Bona nit.